Ui, sí que s'ha sentit això. Bon dia, benvinguts, benvingudes, sobretot en aquesta taula rodona amb la que arrenquem, després dels discursos i de les presentacions, aquestes jornades on el que mirem és de situar aquests famosos objectius de desenvolupament sostenible en el marc de la cultura i, evidentment, també en el marc de les biblioteques, aquesta institució fantàstica de la que formeu part. Fantàstica perquè us vull agrair la vostra presència aquí, us vull agrair també la vostra feina com a bibliotecàries i bibliotecaris d'aquest indret fantàstic, jo crec que tots hi estem d'acord, que són les biblioteques, aquest lloc on la cultura és lliure, on tothom hi pot entrar i on tothom té accés i té la possibilitat de trobar allò que busca des d'un punt de vista cultural, òbviament. O sigui que moltes gràcies per endavant. Preparant aquesta taula rodona em venia al cap les paraules d'un discurs, segur que el coneixeu, discurs famós del Federico García Lorca quan va inaugurar la biblioteca, precisament del seu poble, de Fuentevaqueros, on deia aquelles coses, com per exemple, ho tinc apuntat aquí, ataco desde aquí violentamente a los que solamente hablan de reivindicaciones económicas sin nombrar jamás las reivindicaciones culturales, que es lo que los pueblos piden a gritos. Bien está que todos los hombres coman, pero bien está que todos los hombres sepan. Ja sabeu que després deia allò de, si ve un hambriento, además de darle pan, también le daría un libro, ¿no? En lugar de darle un pan, le doy medio pan y un libro. Sembla ser que els senyors de l'ONU això no són gaire lorquians o no els sembla aquest discurs potser el més prudent. I si et poses a mirar els objectius, si et poses a mirar aquesta famosa Agenda 2030, que per algú és fantàstica, per altres no hi arriba, per altres és gairebé el dimoni, doncs la cultura no hi apareix, o almenys no hi apareix directament. Ens poden dir potser que en l'objectiu 4, el de l'educació, doncs aquí la cultura ja hi és, però no hi ha pròpiament un objectiu dedicat al món de la cultura. I per això, en aquesta taula rodona, ens preguntem i la cultura què en aquests objectius específics de les Nacions Unides. I això és el que pregunto, evidentment, i el que començarem a parlar amb aquest magnífic grup de persones que ens acompanyen. Us ho recordo, l'Alfons Martinell, que és director honorífic de Càtedra UNESCO, de Polítiques Culturals i Cooperació i professor emèrit de la Universitat de Girona. Benvingut, bon dia. També ens acompanya la Marta Llobet, ella és responsable d'aprenentatge i incidència de la Comissió de Cultura de Ciutats i Governs Locals Units. Benvinguda. I també la Gemma Carbó, que és directora del Museu de la Vida Rural de la Fundació Carulla. Benvinguda. També, Gemma, gràcies per acompanyar-nos. Ens falta, com deia la Maite abans, en Carlos. Tinc apuntades algunes de les idees que l'altre dia expressava en la reunió prèvia que vam tenir, o sigui que potser faig com de Carlos una mica, si em permeteu. Però, en primer lloc, jo vull preguntar als nostres convidats, a les persones que ens acompanyen avui, la pregunta de la taula rodona. ODS i la cultura, què? Al fons, la cultura què? On és? On para? No la trobo, no la veig. Bé, quan es va aprovar l'Agenda 2030 el 2015, que malgrat les crítiques de l'Agenda 2030 és l'agenda global més important que ha tingut la humanitat, perquè clar, que tots els països, cada un la seva interpretació, plantegi cada un dels objectius, aquests temes que són grans problemes de la humanitat, per tant té aquest valor, més enllà de l'institucional i de les Nacions Unides i tot això. El tema, clar, aquesta agenda es va aprovar en un marc dels estats membres de Nacions Unides, no? I en els estats membres de les Nacions Unides encara hi ha una resistència a entendre que la cultura és un bé essencial per les polítiques internes i un bé global per totes les polítiques de tota la societat globalitzada. Llavors hi ha resistències, encara hi ha resistències més nacionalistes, a dir la cultura és meva, la cultura és de l'estat-nació, la cultura no és de la humanitat. Llavors aquesta idea va dominar l'aprovació dels ODS, malgrat que tot un grup liderats pel CGLU va redactar un ODS i ja estava preparat, doncs no va sortir.
I això també respon a la situació aquesta de que encara la cultura no és considerat, com ha sortit ara la pandèmia, un bé essencial, vam tenir que reivindicar que sigui essencial, ni és considerat com un dret fonamental. Llavors, això és un reflexe d'aquest tema que després potser podem aprofundir una miqueta més. Aquesta és la meva opinió, la meva interpretació de per què no hi ha un ODS de la cultura. Hi era, però finalment es va quedar al tinter. Es va quedar al tinter. Marta, on són? On és la cultura en aquests ODS? Bé, doncs, la cultura sí que és present en l'Agenda 2030. De fet, Ciutats i Governs Locals Units, que és l'organització de la qual vinc, concretament de la Comissió de Cultura, ha fet un treball exhaustiu en els últims anys per vincular la cultura en aquesta agenda i en els 17 ODS i les 169 metes que les componen, però no de manera explícita, com dèiem, no hi ha cap objectiu específic, tot i que nosaltres, la nostra organització va lluitar i està lluitant de fa anys ja perquè sigui reconegut, i això crec que és perquè, com deia l'Alfons, en el model de desenvolupament sostenible que es promou internacionalment, la cultura encara no té prou pes. Si em permets, explicaré una miqueta d'on vinc, CGLU, per acabar de desenvolupar aquesta idea. Doncs, mireu, CGLU és la xarxa internacional de ciutats i governs locals units. Representem més de 240.000 ciutats, municipis i pobles d'arreu del món. Tenim seus als 5 continents. Per tant, us podeu imaginar que és una organització molt complexa i la nostra missió és portar la veu dels governs locals en els processos de presa de decisions internacionals que tenen lloc, per exemple, en el si de l'ONU, i que la perspectiva local tingui un pes, tingui un lloc central en les agendes internacionals i en aquests processos. Però no només la perspectiva local, sinó també la cultura. I aquí és on entrem nosaltres, la Comissió de Cultura, dins d'aquesta organització tan gran. La Comissió de Cultura des del 2004, any en què va néixer CGLU, tot i que és hereta un moviment municipalista internacional que va néixer el 1913, el 2004 es va aprovar i adoptar a Barcelona l'Agenda 21 de la Cultura, que és el nostre document fundacional. És una agenda basada en drets culturals, democràcia local, desenvolupament humà centrat en les persones, no només en àmbits econòmics, per exemple. I la nostra missió és promoure la cultura, promoure els elements culturals, el patrimoni, la diversitat, la creativitat, etc., en aquest desenvolupament sostenible. Per tant, nosaltres defensem no la visió triangular, diguem-ne així, nosaltres fem servir unes metàfores visuals, un triangle, que és el model que des dels anys 80 es promou internacionalment, de desenvolupament sostenible, i que té 3 pilars. Té l'economia per una banda, el medi ambient i la inclusió social. Nosaltres promovem el quadrat, i aquest quadrat té, a més d'aquests 3 pilars, té el pilar de la cultura. I com ho fem això? Com promovem aquest model de desenvolupament i sobretot en relació amb l'Agenda 2030, que és el tema que avui ens ocupa? Doncs de 2 maneres. Si us sembla, us explico una miqueta la primera i deixem la segona per més endavant. La primera és fer veure, fer entendre que la cultura efectivament sí que és present en l'Agenda 2030, tot i que no de manera gaire explícita. La cultura figura en 5, com deia, de les 169 metes de què consta aquesta agenda. I a banda que hi és present, també és un element indispensable per assolir els 17 ODS. Sense la cultura no hi ha Agenda 2030, ni el 2030 ni més enllà.
perquè sense la cultura no s'expliquen les realitats de pobles, de ciutats, de metròpolis. I si no parlem de valors, si no parlem de capacitats, si no parlem de llibertats, no es podrà assolir aquesta agenda. Llavors, a tall d'exemple, Gavà va participar en uns tallers que vam fer, vam oferir a la Comissió de Cultura sobre cultura i ODS, i en aquests tallers van posar en relleu el valor de les biblioteques en aquesta missió. Les biblioteques són, com dèiem, serveis essencials, bàsics, són equipaments culturals de primer ordre que tenen un paper molt important a l'hora de transmetre coneixement, informació, fer recerca, vincular-se amb la ciència, per exemple, amb els grans esdeveniments i els grans reptes que tenim a escala global i a escala local també. I també té una tasca molt important de sensibilització, a través de la literatura i a través d'altres, de múltiples maneres. Després també un altre exemple és aquesta guia que l'he portat per deixar-la aquí a Gavà. És una guia que vam fer el 2018, la cultura en els ODS, guia pràctica per l'acció local. I és una guia que vam fer a la comissió per relacionar cadascun dels 17 ODS amb la cultura. Aquí veieu, per exemple, l'ODS 1, que és sobre pobresa. Per què és important la cultura en aquest àmbit? Què poden fer les ciutats, i no només les ciutats, sinó altres actors d'altres àmbits? I després, ciutats que ho demostren en la pràctica, i aquí hi ha exemples pràctics que la majoria provenen de la nostra base de dades de bones pràctiques. Aquí les biblioteques, he fet un repàs i figuren, com dèiem, amb l'objectiu 4 d'educació, però també amb l'objectiu 9, que és d'infraestructures, d'innovació, i també amb l'objectiu 16, que seria més de pau, de justícia i d'inclusió. I bé, tinc més exemples, programes que fem amb ciutats que vincula la cultura i els ODS i els reptes de cada ciutat. Tenim un programa que es diu Les 7 claus, que ja han fet ciutats de tot el món, com ara Lisboa, Xi'an o Ciutat de Mèxic. Però bé, no em vull allargar més i deixem l'altra opció per més endavant. Després en parlem. Està molt bé perquè el que no era explícit en els ODS, vosaltres ho heu fet explícit en aquest llibre, no? Ho heu acabat lligant i és una feina molt ressenyable, molt interessant. Gemma, tu com ho veus? Com veus la cultura en el marc d'aquests objectius de la ONU? Bé, primer de tot agrair moltíssim la invitació, és un plaer estar a Gavà i estic totalment d'acord amb el que comentava l'Alfons en relació als límits d'aquesta Agenda 2030, però jo soc de mena, diguem-ne, realista optimista i treballo en un museu de la vida rural que està ubicat en un poble petit, a l'Espluga de Francolí, a la comarca de la Conca de Barberà. I també estic d'acord amb el que comentaves, que de fet ser-hi hi és, no de la manera que voldríem, però ser-hi hi és i ens cal justament donar-li la volta i saber jugar amb els factors que ens recolzen en la nostra tasca diària. Concretament en l'11, que és Comunitats Resilients, es parla específicament de patrimoni cultural i natural. De fet, hi ha una meta que és inversió en patrimoni cultural i natural. I els museus i les biblioteques som els grans equipaments de preservació d'aquest patrimoni. Som els llocs que contenim la memòria, que contenim coneixement i que el gestionem i el posem a disposició de la ciutadania. I jo volia començar una mica reivindicant això. Tenim fins i tot una meta, reivindiquem-la. Inversió en patrimoni cultural i natural, primer punt. El segon és, com a museus i com a biblioteques, ens cal, però, ser hàbils a utilitzar aquesta agenda, aquest marc de consens, que estic d'acord que té moltes limitacions, però també penso que és, si m'ho deixeu dir així, la primera bíblia laica després dels drets humans i, per tant, benvinguda sigui, perquè en contextos de diversitat cultural on els conflictes per qüestions
religioses, ideològiques, són la norma cada vegada més, era molt important tenir un codi ètic d'actuació global, universal, com és l'Agenda 2030, que ens permeti des de la laïcitat treballar en clau de servei públic. I per això jo sempre la reivindico com a una agenda fonamental. Ara, ens hem d'adaptar. Què hem fet des del museu? Per una banda, el que fa tothom quan sent parlar d'Agenda 2030, intentar ser sostenibles com a equipament i com a organització. Això sol ja és una feinada. Sabeu de què parlo. La majoria dels nostres equipaments són, per definició, insostenibles. El nostre museu està situat en un poble que per arribar-hi has de venir sí o sí amb transport privat. Pots venir amb tren, però només n'hi ha un o dos al dia. Llavors, aquesta petjada que estem deixant dels nostres visitants, com la compensem? Hem estat fent tota una sèrie d'inversions en el que seria un sistema de gestió acreditat per a Europa per ser un equipament mediambientalment sostenible. Hem instal·lat plaques solars, hem canviat les aixetes perquè els nens no se les deixin obertes. Tots aquests elements que us seran molt habituals quan parlem de sostenibilitat. És a dir, el primer, aplicar-nos el cuento. I ser sostenibles no només mediambientalment, també culturalment i socialment. És a dir, tractar bé els treballadors, que hi hagi igualtat de gènere, etc. Però, per altra part, jo crec que el que hem de fer les biblioteques i els museus, i que aquí hi ha una tasca importantíssima, és educar per la sostenibilitat. I la UNESCO té un document preciós sobre el que és l'educació per la sostenibilitat i sobre les competències o capacitats que ens cal ajudar a desenvolupar als nens, nenes i a la ciutadania. Competències i capacitats que ens parlen de fer front a la complexitat i a la incertesa, de tenir coneixement crític, d'aprendre a negociar, perquè tot serà negociat a partir d'ara i haurem d'aprendre a dialogar, a tenir empatia amb els altres, a negociar, a construir, a pensar de manera sistèmica. 7 competències o capacitats que en el museu han acabat definint el que nosaltres en diguem educació cultural per la sostenibilitat. Perquè l'educació ambiental, generalment, com ha fet l'Agenda 2030, no contempla ni la memòria, ni el coneixement acumulat, ni la creativitat. I nosaltres reivindiquem que per educar bé per la sostenibilitat ens cal tornar a vincular art, ciència, tecnologia, humanitats i plantejar-nos un treball conjunt des dels museus, des de les biblioteques, des de les universitats, des de les escoles, per treballar aquestes competències. Arran d'això que deies, i que també ho comentaves l'altre dia a la xerrada prèvia, moltes vegades quan pensem en sostenibilitat, quan parlem de sostenibilitat, ens ve al cap el de sempre, i moltes vegades la tecnologia, i no pensem en la cultura, però evidentment la cultura també hi pot col·laborar en la sostenibilitat, també pot ser una eina per aconseguir-la. Bé, el concepte de sostenibilitat ens ve donat per una reflexió mediambientalista, i que va obrir aquest principi de la declaració del 87, que és satisfer les nostres necessitats presents sense perjudici de que les properes generacions puguin satisfer les seves necessitats. Aquest principi que planteja 2 elements. El primer element és pensar en el futur, i segon, introdueix el concepte de l'ètica i el compromís intergeneracional. Aquest concepte de parlar amb el futur, aquest concepte mediambientalista, que és conservacionista, conservem, satisfem les necessitats, no lliga del tot amb el concepte cultural, perquè la cultura té unes altres dinàmiques. En primer lloc, la cultura pensa poc en el futur, mira molt al passat i molt poques vegades viu amb intensitat la seva contemporaneïtat. Moltes vegades no apreciem la creativitat contemporània, la vida cultural contemporània, i vivim molt d'una lectura al passat. Però molt poques vegades ens imaginem el futur. A mi m'agradaria parlar museus del futur, biblioteques del futur. Existiran biblioteques del futur? Algú que es presenti aquest tema requereix un plantejament.
Però a més, amb la sostenibilitat des de la cultura té un problema. La cultura no està per conservar només. Està per deixar el passat ben estudiat, ben interpretat, ben documentat, però també està per un present que alteri la quotidianitat. Aquí està el paper de l'art, no? Alteri, perquè si no estaríem fent el mateix durant dècades, no? I alteri. Llavors aquesta idea del paper de l'art, de la creativitat, diríem, de forçar la frontera, fins i tot, de l'estètica, dels valors, etc., llavors, a vegades és no només conservar, sinó alterar el que hem conservat. Llavors això és complicat i s'hi ha reflexionat molt poc sobre això. Jo crec que un dels reptes que tenim és què entenem per sostenibilitat des dels referents a la cultura. Aquest és un repte que hem intentat fer alguns assajos així d'interpretació, però molt important. I l'altre és pensar en el futur. Tot el que estic fent jo ara haig de pensar si ajudarà en aquest compromís per les properes generacions. Aquest és el concepte. Llavors aquest és un concepte que està entrant en el món de la cultura i de la gestió cultural. No existia com a referent fa 5 anys, 10 anys, i ara està entrant amb molta força i està canviant, com deia la Gemma, està canviant les formes de fer i sobretot tindrem també de canviar les formes de pensar les coses. Per exemple, els mediambientalistes tenen una metodologia i un coneixement per medir i diagnosticar l'impacte medioambiental d'una decisió. Nosaltres no tenim una metodologia per valorar un impacte cultural. L'impacte cultural d'una decisió. Ho estic pensant, seria complicat, no? No, és complicat, però tot és complicat avui en dia. Sí, també és veritat. Tots aquests objectius aquí, tot és molt complicat. Tot és molt complicat. El repte és si intel·lectualment els actors de la cultura, en lloc de contentar-se en el conservacionisme només, no dic que no sigui important, accepta el repte intel·lectual de pensar en sostenibilitat cultural de futur. I llavors això és el que hem de plantejar i hem d'anar provant coses, hem d'anar trobant sistemes, i veritablement el pensament, jo que porto bastants anys dedicat a temes de polítiques culturals, el pensament en relació a aquest està avançant moltíssim i té un bon diagnòstic del que el món de la cultura està fent processos de... També hi ha una relació que sempre havíem dit que a la cultura li costava molt el canvi. I ara estem en processos de canvi molt ràpids. La cultura necessitava molt temps per canviar. Els que sou més grans recordareu quan la gent deia que la televisió no era cultura. O recordo un company nostre, ara desaparegut, el Jesús Martín Barbero, que va començar a defensar que les telenovel·les a Amèrica Llatina era un producte cultural. Se li van tirar tots a sobre. I avui en dia les sèries formen part d'un producte cultural que el tenim totalment assumit. Li costa molt a la cultura, però en aquests moments... Ara ja ho tenim assumit, que la televisió és cultura, vols dir? Clar, que és cultura. A vegades no ho sembla, A vegades no ho sembla, però sí. No, és que no... És a dir, no es tracta que tu estiguis d'acord o no estiguis d'acord. La pregunta està molt bé, sinó que és un fenomen cultural. Sí, està clar. És una expressió cultural. Que a tu t'agradi o no t'agradi, que consideris bona o dolenta, això forma part dels teus valors i tot això. Però que això és la vida cultural de la nostra societat, jo no vull dir el que convé a la societat. La societat s'expressa d'una determinada manera i fa la seva vida cultural d'una determinada manera. Si parléssim de la pandèmia, com la gent ha resolt la seva vida cultural quan no ha pogut treballar, no ha pogut assistir al col·lectiu, és interessantíssim. Ens dona un capítol nou. La vida cultural privada, de la gent que tenia accés a internet. Els que no, pobres, estaven al marge. Però vull dir aquest repte, que és un repte intel·lectual, és un canvi de mentalitat que s'està donant, jo crec, de forma molt interessant al món de la cultura i que jo crec que veurem canvis, però sobretot en aquest esperit de dir jo prenc una decisió en una biblioteca, intel·lectualment dir quina repercussió té això per a les properes generacions. Només aquest principi de dir cada un que fa una proposta
pensa com aquesta proposta respon al present, però també ha d'adelantar el futur, només això ja és un canvi enorme i això s'està donant en el sector cultural molt més del que som conscients, perquè no hi ha manera de captar-ho, però està canviant les actituds dels gestors culturals en un marc de sostenibilitat. Això és un èxit de moltes coses, però podríem dir un èxit de l'Agenda 2030. Com ho veieu vosaltres, això que comenta l'Alfons, aquesta mena de xoc, podríem dir, entre cultura o com enteníem la cultura tradicionalment i la sostenibilitat? Sí, no, jo estic totalment d'acord. El que passa que tenim un conflicte en el sector cultural entre el patrimoni i la creació contemporània. És a dir, aquesta cosa de dir la cultura és conservadora o és creació contemporània. En realitat, qualsevol creació contemporània l'endemà passa a ser patrimoni. I qualsevol aspecte patrimonial ha sigut creació contemporània. I tenim una esquizofrènia amb això que ens ve donada segurament de les divisions administratives i burocràtiques que ens han posat en els de biblioteques i museus a patrimoni i els de teatre i dansa a l'ISEC i a la creació contemporània, quan en realitat cada vegada més els museus i les biblioteques fem teatre, fem performance, fem música, fem literatura i fem creació contemporània. Llavors penso que és veritat que la cultura té aquesta mirada sovint conservadora, però la Victòria Camps diu que l'educació també ho és molt de conservadora, perquè en realitat tant l'educació com la cultura ens ensenyen a viure en aquest món i per tant el que fan és traslladar-nos els coneixements que ens han de permetre moure'ns en societat i per tant són els d'abans, difícilment poden ser els del futur. Però dit això, jo penso que sense ànims d'entendre aquest patrimoni com la preservació d'una cosa estàtica, entenent-lo com aquesta cosa viva i dinàmica, sí que moltes vegades vivim en una societat tan accelerada, sobretot des dels anys 50, quan va començar la segona revolució industrial, quan ens en vam anar a viure tots a la ciutat, quan vam generar una globalització que generava una acceleració dels nostres temps, que inventem contínuament la sopa d'all. Jo encara estic en un museu de la vida rural i que estem reivindicant aquesta ruralitat que va ser més o menys igual durant 20 segles i que a partir dels anys 50 va canviar radicalment i pràcticament va desaparèixer. I ara veiem que potser lo normal estava en tot això que fèiem abans de l'any 50, que era no generar residus, utilitzar les energies netes, tenir cura dels altres en la comunitat, etc. Economia circular, digueu-ne com vulgueu. Tot això ja estava en la realitat. També estaven les coses dolentes. Relacions de poder molt complicades, la no presència de la infància, el maltracte de les dones, les violències explícites, evidentment, no es tracta de romantitzar res. Però sí penso que aquesta capacitat de la que tu parlaves, Alfons, d'imaginar futurs, que en aquest llibret de la UNESCO es refereix com a la competència d'anticipar-nos, d'imaginar, tenim com un esbiaix que aquesta creativitat és inventar sempre de zero, crear. No creem. Sempre estem reinterpretant un coneixement acumulat al llarg de molts segles. I en aquest sentit jo cada vegada reivindico més el patrimoni. No deixa de ser sostenible, això, no? Exacte. Circular. Circular. Sí, i llavors, només per acabar, jo penso que l'altra gran capacitat que hem de treballar des d'aquest patrimoni, des dels museus, des de les biblioteques, des de la cultura i des de l'art és la imaginació narrativa que diu Martha Nussbaum, que és aquest inventar-nos el futur. Perquè si no, se l'està inventant la televisió, les sèries de Netflix i és totalment distòpic i està negant la possibilitat de l'esperança als nens i nenes d'avui. No hi ha futur. I si no hi ha futur, vol dir que ens quedem tots a casa i renunciem a la nostra actitud de ciutadania i de reivindicació d'uns drets. Potser és el que volen. Llavors la tasca de la cultura és justament dir sí, hi ha futur possible. Marta. A mi la teva pregunta i les vostres respostes em susciten dues idees. Una, que quan parlem de cultura estem parlant de drets culturals, estem parlant de drets
Aquesta és la darrera aproximació que es fa des de l'àmbit de les polítiques culturals i que també està traspassant a les grans instàncies internacionals. CGLU va promoure i va adoptar, juntament amb la ciutat de Roma, l'any 2020, en plena pandèmia, un document que és la Carta de Roma sobre la participació cultural i vam definir 5 capacitats: protegir, compartir, crear, descobrir i gaudir de la cultura. I aquestes capacitats són responsabilitat dels governs de tot el món, tant locals, regionals com nacionals, perquè cada ciutadà, cada ciutadana les pugui desenvolupar i es pugui desenvolupar amb tot el seu potencial. Per tant, parlem de drets i parlem, com deia abans, de capacitats, de valors també, de què és el que volem per a aquest món, què és el que volem pel futur, quins són els principis que regeixen les nostres comunitats i de responsabilitats també. I l'altra idea era també la cultura com a espai pel dissentiment, per dissentir, per parlar de conflicte, per expressar no només el nostre talent creatiu, sinó també per expressar això, el dissens. No estic conforme amb això o amb això altre. I això em remet ara, Gemma, que comentaves també el tema del masclisme i aquesta violència masclista. L'objectiu 5 és l'objectiu d'igualtat de gènere. L'objectiu 5, d'acord, està centrat en la igualtat de gènere, encara que la igualtat de gènere també és transversal a tota l'Agenda 2030. Sí, perdoneu que ara m'ha marxat del cap. Parlaves d'igualtat de gènere, exacte, agafant el fil del que deia ella del passat. Sí, i respecte a aquesta idea de lloc de dissens, recupero unes paraules de l'exrelatora especial de l'ONU sobre drets culturals, Farida Shahid, que deia que la cultura va començar a veure's no com un obstacle, no com una barrera per certs grups, com ara les dones o grups minoritaris, que els impedeix desenvolupar el seu potencial, sinó com un àmbit on jo puc expressar lliurement el meu talent, però també el meu dissentiment. I era això el que volia dir. I tot això, clar, en relació amb la sostenibilitat de les societats. El Carlos, que no ens pot acompanyar avui, com us hem explicat, precisament una de les idees que ens va transmetre l'altre dia és aquesta, que potser la cultura no hi era als ODS perquè és incòmoda, perquè qüestiona, perquè critica en aquest sentit. Però vaja, ell deia que ell era optimista, que li semblava bé, evidentment, l'Agenda 2030, però que la cultura és necessària i que hi hauria de ser més explícitament entre moltes altres coses. Això està ple de bibliotecàries i bibliotecaris i us voldria preguntar, les biblioteques què hi poden fer? Com hi poden col·laborar en tot plegat, Alfons? Els hi donem unes idees. Ja entenen, eh? Les biblioteques han fet una transformació i una mutació en les últimes dècades molt important. D'una idea de biblioteca antiga. Te'n recordes quan tot el rato estaven... Sí, una biblioteca antiga. Ja no ho feu, això, no? Diu algú, de vegades. A una biblioteca com un servei públic. Jo defenso que amb l'aplicació dels drets culturals, i deixeu-me fer un parèntesis, fa 2 dies la consellera de Cultura ha emès una nota de premsa, no un document encara, una nota de premsa conforme que ja tenen un text preliminar d'una futura llei de drets culturals a Catalunya. Això és una notícia important i sobretot l'hem de veure la llei, no? Una llei no canvia la societat, depèn del contingut de la llei, no? Però és interessant aquesta iniciativa
Per tant, ja hi ha un text per al debat, per fer aportacions. Jo sempre he defensat que una forma de manifestar-se públicament els drets culturals des de l'administració és l'establiment de serveis culturals mínims, d'uns serveis culturals mínims, que s'ha de discutir, però s'ha de definir. No hem de superar totalment aquestes polítiques culturals de que la cultura és un bé graciable, que el poder, que sigui, en un moment determinat, dona, entre cometes, al poble. Aquest complex que jo he dit del príncep, no? Complex del príncep del poble. La cultura és un dret fonamental de la persona. Tota persona té el dret a participar i gaudir de la vida cultural. Tota persona té el dret a seleccionar la seva identitat cultural i la seva comunitat. Això són els drets culturals aprovats, ratificats per l'estat espanyol i, a més amb el protocol facultatiu, que últimament, cada 2 anys, l'estat espanyol ha de dir si s'està complint això o no s'està complint. Però no tenim una llei estatal. Em sembla que només Navarra té una llei i algun intent de dir perquè és difícil fer una llei de drets culturals. És difícil, però clar, són aventures que per la dificultat no hem de córrer el risc d'experimentar i, si cal, una llei es pot canviar. La biblioteca per mi és un servei cultural bàsic. Si jo tingués que definir què són els serveis culturals mínims que cada comunitat tindria que oferir a la ciutadania, una d'ells seria la biblioteca. Ara, diem biblioteca a un equipament cultural per facilitar la participació a la vida cultural de la ciutadania. Li posem biblioteca, a França li han dit mediateca, és a dir, cada un busca... Potser en algun moment s'haurà de pensar també si... És a dir, un servei d'accés a la informació. I en relació a tots aquests ODS que tenim aquí, que ens envolten i ens pressionen, quin paper té la biblioteca? La biblioteca té un paper d'oferir un espai d'accés al coneixement relacionat amb tot això. Un espai d'accés a informació. Un espai públic de trobada, de contrast, un espai on es pugui discutir, trobar-se, on fer comunitat. Un espai, com deia la Gemma, d'autoeducació amb tots aquests temes. La biblioteca ofereix un espai al debat, a la interacció. Tot això és tan necessari aquí. Llavors, jo crec que les biblioteques tenen un paper important de dir, oferim aquest marc de l'Agenda 2030 per estimular també que la gent eixampli el seu àmbit de coneixement. Però per mi la biblioteca el que més important és que és espai públic. Un espai públic amb una certa garantia, i diria quasi amb una certa seguretat. No vull dir seguretat policial, una certa seguretat que un s'hi senti bé amb tots aquests serveis, amb una sèrie de serveis complementaris, com estem veient a les noves biblioteques que estan ampliant el seu catàleg de serveis i sobretot aquesta accessibilitat. Quan veiem aquesta famosa biblioteca de Noruega que va sortir, que diu que només tancaven 2 dies l'any, vol dir que tenien diners per obrir tots els altres dies, no? Volia dir que tenien diners, no? Perquè si no s'obren moltes vegades és perquè és una qüestió de diners. Però volia dir una aposta d'accessibilitat. Aquest espai està al servei de la ciutadania. Allà fa molt fred, però esclar, les biblioteques tenen més gent, aquí no necessiten tant. Llavors aquí veiem tot aquest nou paper, aquest replantejar-se el paper de les biblioteques, adaptar-se a les noves necessitats, pensar amb lo intergeneracional, no pot ser que la biblioteca sigui només pels jubilats, sinó que també sigui pels joves, com els joves tenen unes pautes de conducta que potser a vegades no quadren amb el que és la biblioteca, doncs, entre l'arquitectura, la gestió d'espais, s'ha de buscar formes que les noves generacions no es quedin al marge. La biblioteca té un servei d'educació infantil molt potent, tenen les biblioteques, tenen unes ofertes a la família per fer activitats conjuntes familiars. Tot això, aquest catàleg de serveis que s'està ampliant, és un exemple d'una de les institucions culturals que s'ha transformat més. S'ha transformat més en els últims anys. Us diré una petita
experiència personal. Jo vaig estar com 12 anys director dels serveis culturals de l'Ajuntament de Girona, en l'època del 79, 80, 80. En aquell moment jo no tenia cap consciència de que teníem que fer a la ciutat una xarxa de biblioteques. Perquè pensàvem que la biblioteca no responia a les necessitats d'aquell moment. En aquell moment, no? Perquè, clar, pensàvem en aquella biblioteca clàssica de silenci. Després hem vist que la xarxa de biblioteques s'ha convertit en un motor de la vida cultural de la ciutat, no? És a dir, això crec que és important. Jo crec que ara hi ha un moviment de les biblioteques d'eixamplar aquesta visió i buscar la complementarietat entre la funció més, diríem, acadèmica, científica que té la biblioteca amb aquesta funció més social que s'està plantejant les noves. I sobretot, en relació als ODS, tenen un paper importantíssim, que si hi ha temps podria dir algunes idees del que crec que poden oferir en el camp de les ODS. Ara en parlem. Vosaltres com ho veieu? Com veieu aquest paper de les biblioteques, Marta, per exemple? Doncs jo crec que l'Alfons ha explicat molt bé el paper de les biblioteques, sobretot en l'àmbit local, i jo ara aprofitaré per explicar aquella segona opció. Sisplau, fem-ho, sí, clar. De com promovem el model de desenvolupament sostenible basat en la cultura també. I jo crec que les biblioteques tenen molt a dir a nivell internacional i aquí em remeto a tota la tasca d'incidència global que estem fent des de Ciutats i Governs Locals Units, des de la Comissió de Cultura, perquè l'Agenda 2030 inclogui un objectiu específic de cultura, que no sabem si serà l'objectiu 18 o potser l'objectiu 0, no se sap, però bé, és això, no? El 2013, CGLU, la Comissió de Cultura, es va aliar amb altres organitzacions de la societat civil, en aquest cas, organitzacions culturals internacionals, com per exemple la Federació Internacional de Biblioteques i les seves associacions, també amb el Consell Internacional de la Música, amb la xarxa d'organitzacions culturals europees Culture Action Europe, també amb la xarxa cultural africana Arterial, etc. Un total de 7-8 organitzacions que van fer coalició per intentar que l'Agenda 2030 tingués un objectiu, perquè ja s'intuïa i es veia que no hi hauria objectiu cultura. Aleshores, unides, totes aquestes xarxes i organitzacions van fer una sèrie de documents i van fer campanya sota el lema "El futur que volem inclou la cultura". Es van fer una sèrie d'actes, es van fer manifestos, informes, declaracions. Aquesta campanya també es coneix amb el nom de Culture 2015 Goal, Cultura Objectiu 2015. Ha anat evolucionant amb els anys, ara es diu Culture 2030 Goal, Cultura Objectiu 2030, i segueix fent igualment, seguim en aquesta lluita per aconseguir l'objectiu 18 o 0, perquè creiem que la cultura, com deia, és essencial per resoldre els reptes que tenim avui dia i és essencial en el model de desenvolupament sostenible i a la vegada perquè els actors del sector cultural necessitem estar representats dignament en l'agenda de desenvolupament sostenible més important del món. I ara mateix no estem representats dignament en aquesta agenda. Estem mencionats, com dèiem, amb 4 o 5 metes de les 169 que hi ha i necessitem aquest reconeixement i aquest reconeixement també dels drets culturals. Aleshores, en el si d'aquesta campanya també hem organitzat recentment actes amb alguns dels actors més importants a escala internacional de les polítiques públiques i polítiques culturals específicament, amb experts de la UNESCO, experts també de la OMS, perquè estem relacionant la cultura molt amb el tema de la salut i del benestar. Ja hi ha evidència d'aquests beneficis que aporta la cultura a la salut i al benestar, tant individual com col·lectiu,
i també amb les relatores, l'actual i les anteriors de l'ONU sobre drets culturals. Per tant, les biblioteques sou organitzacions culturals que teniu la vostra veu i el vostre vot en la presa de decisions internacionals i en aquests marcs que sembla que a vegades que ens caiguin a sobre des d'instàncies internacionals i als quals ens hem d'adaptar. Hem d'adaptar, hem de, el que anomenem nosaltres, localitzar-los, que vol dir adoptar aquesta perspectiva local. Doncs no, també podeu formar part d'aquests processos de conformació d'aquestes agendes i penso que això és molt important. Us volia comentar que de cara a Mondiacult, que és una conferència sobre polítiques culturals segurament la més important del món que es farà a Mèxic aquest setembre, la primera es va fer fa 40 anys i ara es farà la segona edició, com deia, al setembre. Estem preparant un acte en aquest esdeveniment per reivindicar aquest objectiu cultura. I per preparar-lo estem fent un informe amb l'expert de la UNESCO en polítiques culturals, John Crowley, i també hem llançat una enquesta a tots els actors culturals del món, de qualsevol àmbit públic, privat, qualsevol tipus d'organització, perquè ens expliqui com seria un objectiu cultura i de quina manera es relacionaria aquest objectiu cultura amb la seva feina diària, en aquest cas amb les biblioteques. I jo us convido a mirar aquesta enquesta i a respondre-la. Si voleu, després us dono l'adreça, però podeu... A Twitter és molt fàcil de trobar. Si ens cerqueu a Twitter, l'Agenda 21 de la Cultura, veureu molts tuits que parlen d'aquesta enquesta. Per tant, des del punt de vista de la Comissió de Cultura de Ciutats i Governs Locals Units, doncs el paper de les biblioteques podria anar per aquí també, a banda del que comentava l'Alfons. Gemma, tu com ho veus? Bé, jo penso que no cal fer res que no estigueu fent, perquè de fet tot el que esteu fent està relacionat amb l'Agenda 2030. El que sí que hem de fer és aprendre a connectar-ho amb aquesta Bíblia, amb aquests 10 manaments. Per què? Perquè si no, són conceptes buits de contingut. Què vol dir educació de qualitat? Educació de qualitat vol dir tenir competències bàsiques de lectoescriptura. Això ho feu les biblioteques. Esteu treballant al costat dels mestres des de sempre, ajudant-los a treballar les competències lectores. Activitats d'integració. A mi em feu enveja les biblioteques perquè sou l'equipament cultural, una, que esteu presents a la llei de règim local i que per tant existiu, la resta no existim. Com a mínim en els pobles de més de 5.000 habitants, que n'hi ha molts que estan per sota, és veritat, però com a mínim en els de més de 5.000. I a més heu sabut defensar, com deia l'Alfons, el fet de ser servei bàsic, públic, gratuït i obert a tothom. I a mi això em fa una enveja increïble, sobretot des del món dels museus, on hem caigut, i molt, en la visió aquesta més neoliberal de generar productes de consum cultural, fins i tot per les escoles. Aquí hi ha hagut un procés diferent entre museus i biblioteques que algun dia s'haurà d'analitzar el perquè. I en aquest sentit, a on els immigrants o la gent que arriba de fora troba un espai d'acollida, de seguretat, com deia l'Alfons, moltes vegades a les biblioteques. És el primer carnet que tenen, això s'ha dit molt. Sou espais d'acollida. En aquests espais d'acollida, a més, esteu treballant moltíssim l'educació en diversitat cultural, l'acceptació de la diferència, la interculturalitat. Cada vegada que, potser ja no feu però cada vegada que organitzeu alguna cosa a la biblioteca i hi ha gent de diferents realitats culturals convisquent allà, esteu fent educació de qualitat i esteu fent educació per la pau i esteu fent tot el que l'Agenda 2030 es proposa. No es tracta d'inventar res. Insisteixo, és que si mirem enrere està tot inventat. I abans en dèiem d'una altra manera i ara en diguem Agenda 2030. Però cal ser hàbils i el que sí que hem de fer
és, el tema d'incidència política, jo el veig claríssim, és a dir, organitzar-nos, i amb això també esteu molt ben organitzades les biblioteques, i exigir aquesta inversió en cultura, aquesta garantia de drets fonamentals. I segona, aprendre a demostrar com el nostre dia a dia està impactant en aquests 169 indicadors o metes o fites. I ho està fent clarament. És que mireu-vos-ho, de veritat, a vegades ens tira enrere perquè són conceptes que ja els has sentit moltes vegades, que semblen buits, que... És que hi estem incidint. És el que deia l'Alfons, aprenem a demostrar que la nostra tasca contribueix a això. El medi ambient ho ha sabut fer molt bé. Cultura ens hem quedat sempre molt enrere en aquest sentit, no? Però animar-vos perquè, sincerament, no cal fer res que no estigueu fent. Sí, hi ha detalls importants de canvi d'hàbits i d'actituds. Per exemple, això no hauria d'estar en una xerrada sobre sostenibilitat. Tot el que sigui facilitar l'accés en transport públic a la biblioteca ha de ser una pedagogia continuada. Tot el que sigui, evidentment, treballar amb aliança, com diu l'objectiu 17, ha de ser una manera ja de fer continuada, etc. L'altre dia, Gemma, comentaves que se'ns mengen les distòpies. Em va agradar molt aquesta frase, que hem de pensar el futur perquè se'ns mengen les distòpies. Potser les biblioteques, en aquest món que cada cop sembla més distòpic, són com una cosa estranya, no? Un lloc gratuït on pots accedir a la cultura i on pots llogar coses sense pagar res. Fantàstic. Sí. Els companys i companyes d'Extinction Rebellion i de Julius Bicycle en el món anglosaxó van llançar una campanya en el sector cultural perquè els equipaments i els actors culturals declaréssim l'emergència. A vegades parlar de sostenibilitat és complicat, però si parlem d'emergència climàtica tothom ho entén molt bé i en realitat darrere l'emergència climàtica hi ha tots aquests 17 ODS perquè tot està interrelacionat. I a vegades és més fàcil dir, doncs parlem d'emergència climàtica. Nosaltres com a museu vam declarar l'emergència i en aquest declarar l'emergència des d'espais culturals ens comprometíem a dues coses. A posar a l'abast de la ciutadania la informació, com deia l'Alfons, és a dir, que hi hagi coneixement per generar debats, perquè és que haurem de negociar-ho tot, però necessitem arguments, no ens serveixen els tuits per dir si volem parcs eòlics o si volem plaques solars en els terrenys de conreu o no. Ens cal molt coneixement i molta argumentació per lluitar contra els populismes, per lluitar contra la demagògia. Hem d'aprendre a discutir. I les biblioteques i els centres culturals tenim l'obligació de posar el coneixement al servei del debat. Això primer. I segona, el que deien en la declaració d'emergència de Julius Bicycle, de convocar aquest debat com si fóssim una mica, diguéssim, el terreny de joc on hi ha una norma bàsica de respecte a l'altre, de totes les visions, de totes les mirades, que és l'espai segur dels museus i de les biblioteques. Potser no, ens costa a vegades no implicar-nos ideològicament, però els debats són tan complicats, i us ho dic perquè en el museu n'estem tenint uns quants d'aquests, que és molt difícil o no cal dir això ha de ser així. El que hem de fer és donar la informació perquè la gent faci la reflexió crítica sobre els temes, però que la faci amb coneixement de causa, no perquè la tele diu o el tal diu. Sou optimistes respecte al futur? Avui que estem parlant de futur, d'aquest 2030. Bueno, jo per edat... Doncs mira, sí, fins que el cos aguante, no? En aquest sentit, jo sí que soc optimista, sí, crec, sí, molt. I a més crec que tenen efectes que no som conscients. Posaré dos exemples. Aquí tenim l'ODS 5. Fins fa cosa de 4 o 5 anys, la reflexió sobre l'igualtat entre gèneres, aquest món tan progre de la cultura, tan cult, tan artístic, tan acadèmic, no existia. I no hi havia anàlisis de dir com és que no hi ha directores d'orquestra dones quan són la meitat de la població. Ningú havia plantejat això. Com és que les dones escritores no tenien les mateixes possibilitats en les editorials tan progres, tan avançades, etc. Aquest debat s'ha obert.
s'ha obert i s'ha vist que hi ha una forma de fer cine diferent entre homes i dones i que això forma part de la diversitat humana i que l'hem d'acceptar i que han de tenir igualtat d'oportunitats. I la meitat de la població, en aquest món tan culte, tan classista, la meitat de la població no tenia les mateixes condicions. Això s'està plantejant. I ara, quan es fa una programació d'un festival, pot fer la programació. L'anàlisi de gènere existeix. I dius, hem tingut en compte, és igual, jo seria capaç de fer un festival i argumentar, si tinc arguments, que el 100% han de ser homes o han de ser dones. Això argument sí és el meu exemple. Però aquest tipus d'anàlisis no hi eren. No hi eren. I sobretot no hi era aquest tipus d'anàlisis que hi ha de que l'educació ha de ser més permeable a la cultura, hem de trencar les barreres del sistema educatiu clàssic que sabem que no respon a la contemporaneïtat ni al futur i que la cultura és un element important. Per tot això jo crec que hi ha elements que estan canviant i això són temes d'agenda de fa pocs anys, no? I que crec que, o el tema, per exemple, mireu, l'altre dia estava jo en un debat, us explicava així latinoamericà, sobre temes de sostenibilitat, i tots els que eren mediambientalistes, no? L'únic cultural era jo, que em posen allà per fer la nota. La quota. La quota. I estàvem parlant de desastres naturals, de l'augment de la temperatura i tot això, no? Llavors jo els faig una reflexió i diu, sabeu quan hi ha desastres naturals que es destrueix patrimoni històric, que es destrueixen equipaments culturals, que es destrueixen biblioteques, que es destrueixen això? Heu pensat que quan hi ha inundacions perdem memòria col·lectiva? Quan els arxius no estan ben conservats, desapareixen memòries? És a dir, vaig anar posant elements culturals dels desastres. M'ho van agrair tots, perquè no ho tenien present. No tenien present que, a més del dany físic, hi havia un dany moral a la comunitat de pèrdua de signes d'identitat. De signes d'identitat, aquell edifici, aquell text, aquells signes que donen identitat als pobles. Llavors, aquí jo crec que estem entrant, i penso que sí que està progressant. I sobretot perquè comencem del món de la cultura, ho ha dit la Gemma, a dir nosaltres també, a part de l'ODS concret, que és una cosa evident, no m'interessa, nosaltres estem presents en tots els ODS. Els treballs que hem fet, i també el CGD ho ha fet, estem presents a tots els ODS. Quan parlem del ODS 2, de la seguretat alimentària, què fa un museu si no oferir informació a la ciutadania per ser conscient? La seguretat alimentària no es aconsegueix només per un tema socioeconòmic, sinó per un tema de mentalitat, per un tema d'educació, per un tema de coneixement de la memòria col·lectiva. Un museu d'història rural està treballant amb l'objectiu de seguretat alimentària. Quan parlem, per exemple, de salut, en aquests moments, l'OMS acaba de fer un manifest amb 600 experiències mundials de la importància del treball creatiu i cultural en la recuperació en la salut. I amb el Covid hi ha experiències a Barcelona i a Madrid de com músics que entraven a tocar dins de les sales de cuidados intensivos ajudaven i metges certifiquen que millora la recuperació si hi ha activitat artística al voltant. Això són coses noves que estan passant i així ens podria posar molts exemples que demostren que s'està canviant una tendència i que nosaltres no ens hem de tancar en el nostre sector cultural, sinó que hem de sortir a interactuar amb tots els altres i amb tots aquests altres objectius. Jo crec que seria, la biblioteca es pot tancar amb el seu recinte, amb el seu perímetre, o es pot obrir. I crec que els ODS és una possibilitat a les biblioteques per dir nosaltres som proactius amb els ODS. Si després hi ha una mica de temps posaré alguns exemples. Som proactius amb els ODS. No som només receptius dels ODS, sinó som agents culturals proactius
en relació a aquests ADS. Anem a fer propostes per actuar amb una agenda comú. Jo crec que aquest és el canvi i la cultura ha de veure aquesta visió més transversal, d'anar a aportar el que pot aportar a qualsevol lloc. Sabem claríssimament que el cine, els documentals, que són obra creativa, les novel·les, la poesia ajuden a la conscienciació de l'emergència climàtica i de la conservació de la naturalesa. Molts de nosaltres ens hem enamorat de la naturalesa després de llegir una poesia. Hem pensat, això s'ha de cuidar. I la poesia o una novel·la ha sigut un impacte emocional que he rebut jo d'un tema general. Aquest paisatge que he vist amb els quadros d'aquest pintor, em diu que aquest paisatge és alguna cosa que hem de conservar i que jo haig de ser un ciutadà actiu de conservar això. Qui m'ho ha donat? Una pel·lícula, una novel·la, una poesia, una música, una cançó. Fixeu-vos, per exemple, el contingut dels raps en relació als ODS. Es podria fer una tesi doctoral sobre com dir els textos del rap i els ODS. Amb tota la crítica que vulgueu, però seria compromís, no? Que seria, per la meva generació, la cançó protesta dels 60-70, avui en dia es transforma en una altra forma expressiva. L'expressivitat va modificant-se. Podríem haver portat un raper perquè ens rapegés els objectius del... Segur. Això per la propera, Maite. T'he posat a la casella d'optimista. El Carlos també, que l'altre dia va dir que ell era optimista. A veure la Marta i la Gemma, també sou optimistes? Jo també, sí. Optimista. Sí, soc optimista. Penso que cada vegada hi ha més ciutats i municipis que estan posant la cultura en el centre de les seves estratègies de desenvolupament sostenible, que estan també posant la cultura en els seus plans de resiliència, tant contra desastres naturals com contra conflictes armats, comentava l'Alfons de la destrucció del patrimoni, etc. Recentment hem publicat els guanyadors del nostre Premi Internacional a CGLU, Ciutat de Mèxic, Cultura 21. Són uns premis que donem a ciutats i també persones que es destaquen per la seva aportació a la promoció de la cultura en el desenvolupament sostenible. I hem rebut 101 candidatures de ciutats de tot el món, amb una qualitat excepcional. Vull dir que estem molt contentes. I bé, us portava un trosset un esborrany de la declaració ministerial de Món i Cult. Estem bastant contents també perquè veiem que la cultura sembla que tindrà un bon reconeixement i diu així, la traducció és meva. Reiterem el nostre compromís de donar suport a la defensa del reconeixement de la cultura com un objectiu de desenvolupament sostenible més enllà de 2030, especialment per reforçar la contribució de la cultura a totes les dimensions del desenvolupament, abastant l'ocupació, l'educació i el desenvolupament de capacitats de la justícia social, la sostenibilitat mediambiental i el desenvolupament urbà sostenible. Doncs bé, per aquest i altres motius, doncs sí, he de dir que soc optimista. I la Gemma? Fem pleno? Jo sí, jo sempre. Però a més, hi ha un document que m'agrada molt d'uns companys d'UNESCO a Uruguai que treballen molt sobre l'Edgar Morin i que han fet una relectura del document de l'Edgar Morin sobre els 7 coneixements bàsics de l'educació del futur i la seva relació amb l'Agenda 2030, que no té pèrdua. I diuen dues coses. Parlen dels possibles encara invisibles i de les utopies realistes. I jo estic aquí, en aquesta batalla, perquè penso que, com deia l'Alfons, la clau està en què ens posem a treballar amb els mestres, amb els metges, amb els urbanistes, amb els futbolistes, amb les dones. És a dir, que sortim d'aquests nostres compartiments estancs. Vosaltres treballeu molt amb xarxes de biblioteques, però hem de començar a creuar les xarxes de biblioteques amb les de museus, les de museus amb les de les escoles verdes, les de les escoles verdes amb les de les agendes 21 i començar a donar-nos compte que totes i tots tenim una mica
de cada una d'aquestes coses. És a dir, no som només bibliotecaris o bibliotecàries o treballadors de museus, som mares, pares, dones, filles, que anem a la sanitat pública, que portem els nens a educació, i hem d'aprendre a treballar amb xarxa, de manera connectada, per donar resposta als grans objectius. I sobretot, perquè és el meu tema i l'Alfons ho sap bé perquè a més ha sigut el meu mestre i m'ha dirigit, en l'Aliança d'Educació-Cultura. Jo veig coses al museu que m'emocionen cada dia i que em fan ser clarament optimista. I és que quan la gent jove i els nens i nenes els hi planteges aquestes qüestions, el seu nivell de compromís cívic és tal i la seva acceptació de que aquests reptes són fonamentals és tan definitiva que acabes convençut de que el que hem de fer és apartar-nos tots i deixar que la gent jove i els nens actuïn ja com a ciutadans i ciutadanes que són, perquè ells ho tenen claríssim. Ho tenen claríssim. I no us faci por parlar dels ODS amb nens i nenes de qualsevol edat, perquè són qüestions tan essencials, tan fonamentals, tant d'ètica i tant de maneres de viure, que les entenen perfectament i agraeixen moltíssim que se'ls impliqui en temes de responsabilitat. I jo per això penso que educar per la sostenibilitat, des de la cultura, des de l'art, des de la creativitat, treballant molt aquesta idea de la imaginació narrativa. I aquí soc molt optimista. No ens ha de fer por parlar amb els nens de res, eh? Ara que està de moda, ja saps, amb els nens jo crec que es pot parlar de tot. Tenim temps de fer, si algú, o si hi ha algun pessimista a la sala que vulgui fer una intervenció, ara tenim una cosa al pub que no la podeu deixar de treure, ara és el vostre moment. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Allò que diuen més que una pregunta, una reflexió? No? Heu quedat satisfets? Sí? Doncs res, sí. Heu tingut l'oportunitat, després no us queixeu. Moltes gràcies. Gràcies a tots tres per ser aquí amb nosaltres. Gràcies, Marta, Gemma, Alfons. Un plaer tenir-vos aquí. Crec que hem passat una estona, a més d'agradable, molt interessant, amb alguns conceptes que queden en l'aire que de ben segur els anirem agafant. Moltíssimes gràcies. I crec que ara marxem d'aquí, no? Anem cap a la biblioteca. No sé si la Maite us ha de dir alguna cosa. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Sabíem que era una aposta segura convidar-vos a vosaltres i així ha estat. Espero que heu gaudit de les reflexions que han sorgit a la taula rodona i sobretot la nostra intenció, la nostra voluntat i desig és que això ens serveixi a tot el col·lectiu professional de biblioteques per anar-nos d'aquí una miqueta remoguts i amb ganes de reflexionar sobre el tema i veure què més podem anar fent. Com han dit, ja hi treballem, ja hem treballat sempre, però aquestes noves mirades que potser ens han suscitat avui aquesta taula rodona espero que doni els seus fruits i segur que lluitem tots i treballem per això. Us recordo, ara ens trobem a 11:45 a la biblioteca, està aquí a 5 minutets, o sigui, temps de passar pel lavabo i anar cap allà ràpids, que us farem un petit coffee break. I mentrestant, no patiu perquè no és que tingueu només 10-15 minuts per fer l'esmorzar, perquè iniciarem els tallers a l'hora que tindreu les taules allà al costat i podreu anar i venint entre taller i taller per anar agafant forces i espero que així sigui perquè teniu dos reptes forts per davant. Per una banda, aguantar la calor del jardí de la biblioteca, tot i que hem posat carpes per protegir-vos, no volem que ningú agafi una lipotímia ni un cop de sol, i també l'altre, posar-hi molta energia i moltes ganes per participar col·laborativament i en grup amb 4 tallers que tractaran 4 eixos transversals que toquen diferents ODS que treballem ja des de les biblioteques, però esperem que allà també sorgeixin, us despertin el cervell i ens despertin a tots el cervell i les ganes de seguir treballant pels ODS des de les biblioteques. Ens veiem a la biblioteca en 5 minuts. Fins ara.